Sabeu que Gandia va arribar en el mes de novembre a un màxim històric en el nombre absolut d'aturats i aturades, concretament 8.628 persones a la nostra ciutat no tenen feina. Desgraciadament mai en la història de la nostra ciutat s'havia comptat amb tants aturats i aturades. I a més amb una tendència que a nosaltres ens preocupa moltíssim i que és simptomàtica d'alguna cosa i que ens preocupa, com dic, enormement, que és el fet que per segon mes consecutiu l'atur ha baixat a la comarca però ha pujat en Gandia, que és una cosa que no havia passat mai. No es tracta de culpar-lo directament, però és una evidència que des de juny, és a dir, amb el nou govern municipal, Gandia té 600 aturats més, un 7,2% més d'aturats. Torno a repetir que no culpem ningú, però sí que afirmem que no hem observat en aquests 6 mesos cap canvi, cap decisió, cap indici en la línia aquella del haurà empleo. Per contrari, observem que es continua parlant, igual que abans, exactament igual que abans, d'inversions milionàries que suposadament dinamitzaran l'economia en un futur. Compra de centres comercials, compra de terrenys per a camps de golf, etc. Tot basat, com dic, en el futur. Però hi ha a la ciutat moltes persones, molts dels nostres ciutadans, no poden esperar aquest futur, perquè per a ells el futur és demà. No és d'ací uns anys en els centres comercials o en els camps de golf, és demà. Per contra, com dic, les decisions que fins ara ha pres el govern de Gandia, el govern municipal, han contribuït o contribuiran, curiosament, a que des de l'administració local es destruïsquen llocs de treball. Tenim els últims exemples, els més recents, els dels informadors nocturnes, els serenos, o també el de la privatització de les escoletes públiques, que acabarà destruint llocs de treball. I és una previsió que fem nosaltres. El tema de les escoletes, per cert, un apunt, un parèntesi, en una línia oposada completament a cap on hauríem de caminar, que és precisament tot el contrari, la inclusió de l'educació de 0 a 3 anys en el sistema educatiu públic, tal com hem proposat absolutament tots els partits polítics en les passades eleccions autonòmiques. Tots prometien les guarderies o escoletes públiques i la inclusió de l'educació de 0 a 3 anys en el sistema públic educatiu. Així hi ha unes guarderies que estan en el sistema públic i se volen privatitzar i treure'n d'aquest sistema. Bé, nosaltres som conscients, evidentment, de la complexitat, però també som conscients de l'oportunitat d'aquestes dates, precisament aquestes en les que estem ara, perquè suposem que el govern estarà preparant els pressupostos, que són els que marcaran les línies mestres d'actuació. I per això nosaltres volem fer pública la nostra predisponibilitat a participar en l'elaboració d'aquests pressupostos per a intentar donar-li prioritat a les coses importants, deixant de banda les despeses supèrflues o no prioritàries, almenys des del nostre punt de vista, i abordant seriosament la despesa social i les polítiques actives d'ocupació en coordinació amb la comarca i, per suposat, amb l'administració autonòmica. Perquè fins ara, com dic, han hagut molts anuncis, alguns positius, altres no tant, però les accions efectives, han estat només 2 remodelacions de 2 places, la plaça Major i la plaça del Segó. Per a nosaltres unes actuacions totalment prescindibles en aquests moments, o almenys no prioritàries, que han suposat una despesa de 150.000 euros. I s'anuncien altres, com la de la plaça del Prat o la plaça del Tirant, que serà, sobretot la del Tirant, llançar al FEM part dels diners que ens hem gastat fins ara. Per cert, que també hem fet una proposta concreta des de Bloc Vers Compromís per a intentar mantenir les casetes i aprofitar els diners invertits, que és la reconversió en un centre d'interpretació del riu, com d'alguna manera apareixia en el projecte d'Aquanet, i ens obligarà la declaració de la Generalitat de paisatge protegit dels Segres.
Però tornem a repetir, nosaltres no compartim el que han estat fins ara les prioritats manifestades o executades pel nou govern municipal, però volem fer avui públic aquest oferiment per a participar en l'elaboració dels propers pressupostos municipals i intentar conviar que contemplen el que entenem que són prioritats, probablement fins i tot urgències en aquests moments de gravíssima crisi econòmica. Les polítiques socials, les polítiques culturals i educatives, el pagament a tots els proveïdors com la millor manera de reactivar l'economia i el foment de polítiques d'ocupació. Perquè estem convençuts que això és cosa de tots i el Bloc és compromís, com dic, des de l'oposició volem també participar. Com també demanarem participar en el Pla Econòmic Financer, que estem obligats a fer, conseqüència de la liquidació negativa del pressupost del 2010, i sobre el que no ens han dit res. Però bé, en aquest cas tornem a reiterar la nostra predisposició en l'elaboració dels pressupostos municipals i ara depèn de la voluntat del govern que siga possible això o no, i que continuem instal·lats en discussions sobre si doni poca salla, que sembla que és un espai en què se senten còmodes aquest tipus de discussions dels dos grans partits. Nosaltres, evidentment, no, i volem començar a parlar de coses sèries i per això oferim la nostra predisponibilitat a participar en l'elaboració dels pressupostos.